La sàtira era la producció artística que naixia al marge de les galeries d'art per difondre's a través del dibuix satíric de premsa als setmanaris satírics. Publicacions setmanals d'ideologies republicanes i anticlericals de caire humorístic on sovint ridiculitzaven el poder. Hi trobem representats alguns dels artistes satírics més rellevants com Ismael Smith i Isidre Nonell. La col·lecció de Joan Abelló entorn de la sàtira és àmplia. A la casa del pintor podeu visitar una notable quantitat d'il·lustracions majoritàriament d'Ismael Smith. Ismael Smith dibuixava per premsa satírica, però el seu pes va ser més gran com a escultor i com a dibuixant de creació, dins un especial decadentisme que va fascinar a Eugeni d'Ors. L'assagista el va anomenar el primer artista plàstic noucentista. Isidre Nonell signava els seus dibuixos amb el pseudònim Noè o Josuè. Va ser un pintor barceloní autodidacta, artista inquiet i incomprès en el seu temps. Va formar part del grup artístic Els Quatre Gats, juntament amb Picasso, Santiago Rossinyol i altres.